La situació econòmica i laboral és tan complicada i difícil que fins i tot un optimista president del govern espanyol ha admès aquesta setmana en seu parlamentària que a hores d'ara és difícil preveure quan veurem la llum al final del túnel. El dimarts va haver-hi una llarga sessió al Congrés dels Diputats per abordar la crisi econòmica, on tot allò que es va dir va ser seguit amb molta atenció des de Catalunya. Els sindicats, empresaris, el govern català, el Parlament i tothom volem saber què està passant i, sobretot, què passarà. Hola, bona nit. El Parlament de Catalunya ha estat pendent del debat sobre la crisi en el Congrés dels Diputats, pendents del degoteig de mesures anticrisi que des de juliol passat s'estan posant damunt la taula. El govern central, coincidint amb el govern català, creu que el panorama de l'economia és difícil, però no tan catastròfic com pretén fer-li veure els altres grups polítics. Una bona part de l'oposició parlamentària insisteix que en aquests moments s'hauria de flexibilitzar el mercat laboral. A Catalunya, tots els grups parlamentaris tenen com a prioritat la crisi i les seves conseqüències laborals. Però cal preguntar-nos on som i qui té solucions per poder acontentar, com ara, en el miler d'empresaris del sector del metall que en un acte inèdit a Barcelona han demanat als polítics que actuïn i a bancs i caixes que facin circular el crèdit. Què fa el Parlament? A Catalunya anem pel bon camí? S'hauria de fer un altre ple monogràfic al Parlament per abordar la crisi econòmica? Donarem un cop d'ull al panorama amb dos portaveus de grups nacionalistes. Jordi Turull, de Convergència i Unió, molt bona nit tingui, gràcies per ser aquí. Bona nit. I el senyor Xavier Vendrell, d'Esquerra Republicana de Catalunya, molt bona nit tingui, gràcies per ser aquí. Hola, bona nit. Si us sembla, farem, per situar-nos, una breu pinzellada en el que va passar, el que van dir els principals líders polítics el dimarts passat en el Congrés dels Diputats. Por ello quiero anunciar a la Cámara que el próximo Consejo de Ministros acordará una reducción de los gastos no financieros previstos en los presupuestos generales del Estado para 2009 por una cuantía de 1.500 millones de euros. Y, por cierto, voy a celebrar una medida que usted ha anunciado hoy, la reducción del gasto corriente en 1.500 millones de euros. Podía haberlo hecho hace tres meses cuando nosotros presentamos en el debate del presupuesto esta enmienda, reducción del gasto corriente en los mismos 1.500 millones de euros, y su grupo votó que no. Planteo al presidente del Gobierno que lidere un proceso de diálogo dirigido a la consecución de un pacto de Estado para la reactivación. Quizá ni encuestas que usted maneje ni esa cohorte que le rodea se lo puedan decir con claridad, pero la percepción mayoritaria es que el Gobierno ha perdido la brújula, que no sabe qué hacer más allá de contar parados y de centrifugar responsabilidades. Ya sabemos lo que hasta este momento no reconocíamos, que la crisis global es muy grave y que ya la están pagando los trabajadores. Bé, doncs una breu pinzellada d'un debat molt llarg, va començar a les 4 de la tarda i va acabar a quarts d'11, les 11 de la nit en el Congrés dels Diputats. I evidentment des del Parlament de Catalunya aquest tipus de debats doncs, es miren, per tot allò que diguin o per tot allò que puguin produir com idees. Tenim aquí un diputat del grup de l'oposició i un altre del grup del govern. Vostès creuen que aquest tipus de debat va servir d'alguna cosa? Senyor Vendrell, Esquerra Republicana de Catalunya. Miri, jo crec que els debats s'han de fer perquè s'han de contrastar idees. Segurament que els ciutadans i ciutadanes del nostre país sovint tenen la percepció de que aquests debats serveixen de poc perquè la gent, perquè entre els polítics no ens escoltem. I no dic que no tinguin una part de raó. Segurament que tots anem una mica a pinyó fixa amb les nostres idees preconcebudes, hem decidit que això ho hem de fer així, el govern li sembla que ha de ser així, l'oposició doncs, ha de presentar una proposta alternativa i el govern no escolta prou l'oposició i l'oposició potser no busca prou el diàleg amb el govern. Segurament que en part hi és això, però crec que els debats serveixen per posar damunt la taula doncs, les diferents visions de les coses. Ara bé,
Jo crec que hem de ser conscients que estem en una crisi que ni el senyor Zapatero, el senyor Rajoy, els representants dels diferents partits, discutint al Congrés de Diputats, ni nosaltres discutint al Parlament de Catalunya, ni ara el senyor Turull i jo discutint aquí en el seu plató, en aquesta agradable conversa que sens dubte tindrem, desgraciadament no resoldrem el problema de la crisi. Però el problema de la crisi no és un problema de la crisi a Catalunya, no és un problema de la crisi a l'Estat, no és un problema de la crisi mundial. I és una crisi sense precedents, que ningú sap, i després... És a dir, amb això no estic dient, i no tenim cap idea, no, segur que el senyor Turull té idees, jo tinc idees, les posarem damunt la taula, i cadascuna amb les seves possibilitats mirarem que es tirin endavant. Però jo crec que hem de ser capaços d'analitzar d'on ve aquesta crisi. Si em permet, perquè moltes... Molt breument, perquè vull que sí, parli sí, no, que parlem tots. Clar que sí, però és que jo crec que estem desubicats. És a dir, estem dedicant-nos a tirar-nos pilotes de si la culpa és del govern, de si la culpa és de l'oposició. Jo puc ser crític amb el senyor Zapatero, i després si cal i tinc temps en seré, amb el que ha fet el senyor Zapatero i la política del senyor Zapatero. Ara bé, escolti'm, on són els diners que hi havia en aquest país? Perquè un dels problemes que tenim és, si posem diners a la banca, hi ha el risc que la banca els destini a tornar uns deutes que té la banca. Però té uns deutes perquè, en el seu moment, la banca internacional li va deixar a la banca d'aquí uns diners. Aquests diners ens els van donar als ciutadans. Els ciutadans, aquests diners, ens els van gastar per comprar uns pisos. Uns pisos que valien, o que ens feien pagar 10 vegades el valor que realment tenien. Perquè mentre els sous en 20 anys es van duplicar, els pisos van multiplicar per 40. I per tant, ens estaven venent uns pisos a uns preus que no eren reals. Però algú va treure una plusvàlua d'això? On són aquests diners? És a dir, al final la culpa és només dels governs i dels polítics? Senyor... Ho dic per centrar, no, ja ho deixo aquí. Centrat queda. Però crec que hem d'anar al fons de la qüestió. Vostè fa una pregunta, on són els diners? A veure, vostè ho sap? Jo volia dir, primer, que en una situació de crisi tan profunda com la que tenim, tan important com les mesures que es prengui són les actituds. I és veritat que nosaltres som crítics tant en les actituds com en les, en les mesures. Jo crec que ens equivocaríem si diguéssim que tot el que ens està passant és per culpa de factors externs. Hi ha factors externs, és a dir, la crisi financera peta de cop i volta i per tant ens agafa amb el pas canviat, però també afloren molts dèficits que nosaltres teníem aquí. De la mateixa manera dic que ens equivocaríem si ens pensem que això vindrà resolt per la gran heroïcitat d'algú. Això resoldrà gràcies a milers i milers d'heroïcitats de tothom, de totes les institucions, de la de l'Estat, de la de Catalunya, de la dels ajuntaments, de la pròpia gent, dels empresaris, dels treballadors, d'absolutament tothom, no? Per tant, nosaltres home, diem, primer tema d'actitud, home, que no hi hagi resignació, sinó que hi hagi acció, que hi hagi reacció, que hi hagi coratge. Vostè abans ha fet referència a un acte que hi havia hagut. Jo crec que al marge de les mesures concretes que es plantegin, una mica el clam era dir, escolta, que hi hagi reacció, perquè aquí veiem molta resignació, això depèn de fora, això nosaltres no podem fer res, això és mundial, etcètera, etcètera. Per tant, marge de maniobra per part de totes les institucions n'hi ha, per part del govern de Catalunya n'hi ha, per part del govern de l'Estat n'hi ha molt. El que passa al govern de l'Estat peca d'una cosa, que és que per solucionar un problema el primer que cal fer és reconèixer l'existència d'un problema. I fins que no han reconegut l'existència d'un problema, aquí han passat molts mesos que les coses s'han anat absolutament complicant. I per això veiem tant improvisació, tants cops de pal de cec, cada dia ens despengem amb una mesura diferent i nova, i per tant, per curar una malaltia, primer cal conèixer ben bé el diagnòstic de la malaltia. I jo crec que a l'Estat el diagnòstic de la malaltia no el tenen ben detectat. Dos opinions diferents. Una pregunta molt concreta que ha sortit tota aquesta setmana i que fa dies que ens sentim a parlar i que en parla tothom. Cal o no cal flexibilitzar el mercat laboral? Des dels seus partits polítics, vostès ho analitzen, les seves executives, ho diuen en el Parlament, hi ha comissions, en parlen cada setmana, en parlaran la setmana que ve. Cal o no flexibilitzar el mercat laboral, senyor Vendrell? Miri, nosaltres... Flexibilitzar-vos amb tot el... Evidentment, nosaltres, és molt clara la nostra postura, nosaltres ens hem posicionat en contra de la flexibilització del mercat laboral. Nosaltres creiem que en un moment com aquest el que cal és molta serenitat. Jo estic d'acord amb el que deia el senyor Turull en el sentit que calen milers de petites heroïcitats. Vostè deia del govern central, del govern català i de cadascun dels ciutadans. És a dir, jo crec que el primer que cal és una actitud valenta. Dels empresaris. És a dir, no només dels empresaris, també dels ciutadans. Si em quedo a l'atur, no em puc quedar arrupit a casa dient això és un desastre. He de sortir al carrer, he de lluitar, he de buscar feina. I amb això no estic traient la responsabilitat. Evidentment, els governs tenim una responsabilitat i hem de respondre. I després, si vostè em dona un espai, vull explicar algunes de les mesures que s'estan fent des del govern de la Generalitat de Catalunya. I aquesta és una de les heroïcitats que ha de fer des de la Generalitat de Catalunya, d'acord? Però cada ciutadà ha de fer la seva heroïcitat. Cada empresari ha de ser capaç d'interlocutar, de discutir
amb els seus treballadors, de trobar fórmules imaginatives, perquè el més fàcil quan et baixen les vendes és acomiadar. Però, a veure, els empresaris també durant molts anys han acumulat uns beneficis i ara han de fer un esforç. Jo crec que les administracions públiques hem d'estar al costat d'aquests empresaris, hem d'ajudar aquests empresaris, hem de donar mecanismes, hem de donar liquiditat. Després en parlem, estem donant liquiditat, estem ajudant a que hi hagi liquiditat, no amb la mesura que ha aplicat el govern de l'Estat, que és una mesura que està servint perquè... Tinc 5 segons més? Sí, home, miri, no, no. Amb els diners que ha donat el govern de l'Estat a la banca, què està passant? Un ciutadà té una casa que li va costar 1 milió d'euros, però que avui ja no val 1 milió d'euros. Però al ciutadà li embarguen la casa perquè un dels dos membres de la parella s'ha quedat sense feina i amb un dels dos sous sol no pot pagar aquella casa. Li embarga la casa al banc. I aleshores, el banc aconsegueix del Banc d'Espanya, l'entitat financera aconsegueix del Banc d'Espanya, que li doni aquell 1 milió d'euros que tots sabem que no val i per tant que no són transformables en líquid. I per tant, li està donant uns diners al Banc d'Espanya que són d'aquell ciutadà que s'acaba de quedar sense casa. Per tant, jo crec que la mesura que ha pres en aquests moments, aquests 8.000 milions que ha donat el govern de l'Estat per donar liquidesa, no serviran per donar liquidesa i per tant és una mala mesura. Ara bé, sí que hi ha mesures de suport a la liquiditat. I en aquests moments, des del govern de la Generalitat de Catalunya, s'ha aprovat una de les mesures excepcionals, que són 500 milions d'euros d'avals a les empreses, justament això, per posar liquiditat això al sistema financer. El veig crític, senyor Vendrell. Això volia anar, eh? Em veu crític amb les mesures que ha pres el govern de l'Estat. Sí, senyor. Val. El govern de Catalunya, vostè creu que ho està fent bé, que ho està portant bé en aquests moments? Nosaltres som molt crítics. Per part del govern de Catalunya hi ha una actitud més de resignació que de reacció. El govern de Catalunya, i ho demostren els fets, ho confia tot a l'atur. El que no pot ser, i abans amb la pregunta que feia vostès i per part de Convergència i Unió és el nostre posicionament, aquí ha d'haver-hi un combat sense treva a favor dels ocupats. És a dir, aquí hem de prendre dos tipus de mesures. Una per parar l'hemorràgia i una per curar la ferida. El que no pot ser és que un ERO que es presenti automàticament sigui aprovat. Aquí ha d'haver-hi una reacció. Aquí el que no podem sortir d'aquesta crisi, encara que algú digui que és una oportunitat, és sortir amb el teixit industrial del nostre país trinxat. Aquí, ERO que es presenta, ERO que s'aprova. Estem parlant que tots els ERO que s'han presentat, el 95% s'han aprovat. I hi ha moltes empreses que si notessin aquell suport, aquell aval, aquell suport de circulant per part de l'administració, segurament que molta dels ERO que presenten potser s'ho repensarien. Per tant, per part del govern català, home, miri, qui presideix el comitè de crisis del govern català amb aquesta qüestió? La consellera de Treball, vinculat a temes del Servei Català d'Ocupació, etcètera, etcètera. Home, no, malament. Aquí hi ha dos consellers que tindrien molt a dir, molt a fer, que són el conseller d'Innovació i d'Indústria i el conseller d'Economia. No tant la consellera de Treball de refiar-ho tot a la desocupació, de refiar-ho tot a la prestació social. Per tant, nosaltres diem dues mesures. Una, qui genera lloc de treball? I després diré una altra cosa. Aquí hi ha molts prejudicis ideològics amb el tema dels empresaris. Aquí hi ha una visió dels empresaris que no és la que és de l'empresari normal d'aquest país. Aquí hi ha una visió de l'empresari que arriba a les 12 del migdia a l'empresa, pregunta quants calés ha fet i se'n va a jugar a golf i se'n va cap a casa. L'empresari català, el que ha aixecat aquest país, el que està fent funcionar aquest país, és un empresari que és el primer que arriba i l'últim que se'n va, que s'endú els maldecaps a casa, que es diu, és que ha guanyat molts diners. Molts d'aquests empresaris que han guanyat diners, perquè una empresa no és una ONG, els ha reinvertit. Quan una empresa ha de fer fora uns treballadors, i segur que el Vendrell em pot posar mil exemples que segur que en coneix, el primer frustrat de dir en tenia 15 i ara en tinc 10, és el propi empresari. Per tant, posem facilitats perquè no s'arribi a produir aquesta situació d'ERO, prenem mesures noves, estem en una crisi nova, no valen receptes velles, no valen receptes velles i no valen prejudicis ideològics o altres tipus de prejudicis antics, és un fenomen i una dimensió nova, i més a Catalunya. I nosaltres també el que demanem és que a Catalunya, en què la petita i mitjana empresa és molt més potent, molt més present que la resta de l'Estat, des del govern de Catalunya, com s'havia fet en altres èpoques, es lideri, s'empenyi, hi ha l'àmbit d'influència suficient perquè les mesures que es prenguin allà puguin ser útils pels empresaris d'aquí. Senyor Vendrell, fa els deures al govern? Miri, jo en primer lloc vull dir que estic altra vegada d'acord amb una de les coses que ha dit el senyor Turull, que és aquesta visió de l'empresariat. Jo la comparteixo, aquesta visió de l'empresariat, i és cert, la majoria de l'empresariat català és aquest empresari que es lleva a les 6 del matí i està batallant tot el dia i és el primer que obre el llum i l'últim que tanca la porta. Això ho tinc claríssim perquè conec perfectament l'empresariat d'aquest país. I és per això que hem d'estar al costat de l'empresariat d'aquest país. Ara bé, això no és el mateix que dir
anem a flexibilitzar, perquè, a veure, si flexibilitzem l'atur, el que estem fent és posar en mans, normalment, de multinacionals... Jo no he dit flexibilitzar. Jo estic responent a la pregunta que ens feia abans el senyor Falgàs. Cal flexibilitzar les mesures d'atur? Jo dic, no, jo dic, en aquest moment crec que no, que és un mal moment, perquè el que farem és que determinades multinacionals, que són les que no tenen un trauma quan acomiaden gent, com vostè deia, que sí que té l'empresari català, però que no té la gran multinacional, aprofitaran per, fins i tot aquelles que no estiguin en una crisi real, per liquidar algunes multinacionals. Tampoc no vull generalitzar en cap dels casos, eh? Abans parlava de la banca, tampoc no va per tota la banca, va per algunes banques, tampoc no va per tots els empresaris, va per totes les multinacionals, va per algunes multinacionals. La majoria dels empresaris d'aquest país tenen ganes de fer les coses ben fetes. I en aquest sentit, jo crec que els estem donant suport. Miri, li posaré 3 o 4 dades. Hem de donar suport als petits, a la petita i mitjana empresa, d'acord. El 2003 ens vam trobar, per exemple, que tot el tema de tecnologies i mitjans de tema de tecnologies de la informació de la Generalitat de Catalunya estava contractada amb una sola multinacional alemanya. Avui hi ha 25 petites empreses catalanes acreditades i, per tant, la feina la fan 25 petites empreses catalanes i no una gran multinacional alemanya. La diferència del 2003 al 2008. El 2003 a Catalunya hi havia 0 centres tecnològics de transferència de coneixement entre el laboratori, entre on s'investiga, i l'empresa que s'ha d'aplicar per generar valor. Avui n'hi ha 19, del 2003 al 2008. El 2003 els ajuts en recerca a les empreses van ser 6,7 milions d'euros. Enguany han sigut 30,7 milions d'euros. S'ha multiplicat per 5 els ajuts a la recerca i, a més, això ha provocat que l'empresa privada hagi passat d'invertir-ne 20 a invertir-ne 80. Per tant, hem quadruplicat la inversió en recerca. Per tant, estem generant valor afegit a les nostres empreses perquè justament no hagin de deslocalitzar i les empreses continuïn generant llocs de treball. Per tant, clar que es fan coses. Hem fet una cosa que vostès portaven al seu programa. Per tant, quan jo sento en el Parlament a vegades que diuen és que no fan res. Ara em contesto, ara em contesto. No es pot dir que no fan res. Si el govern havia fet alguna cosa. Perquè hem fet una cosa, que és una cosa que vostès tenen i que ens sembla bé, que nosaltres també ho dèiem que s'havia de fer, que és fusionar el CIDEM i el COP, que van tenir 23 anys per fer-ho i no ho van fer. Nosaltres ho hem fet ara. I n'estem convençuts que és una bona mesura. Escolti, vostès l'havien proposat i ens sembla correcte. O estem creant... Pregunta si hem fet alguna cosa, jo li explico. Però no m'expliqui tot el programa perquè seria... A la propera ronda continuarem. No, és que m'han semblat molt bé. Les dades, el senyor Turull, el senyor Vendrell, parlaven dels empresaris, han donat dades prou importants, però jo també els vull oferir unes altres dades, que és l'índex, en aquests moments, de la pobresa a Catalunya, que s'ha conegut aquesta setmana, que l'hem conegut aquí a Barcelona aquesta setmana. Veieu-lo. No fa falta caminar gaire estona per Barcelona per trobar en una portalada o en un parc alguna persona que ha fet del carrer casa seva. Els centres d'atenció a persones en exclusió social van atendre l'any passat prop de 4.500 persones, més d'un 12% que l'any anterior. I de cara als propers mesos es preparen perquè encara augmentin amb més d'un 10% les atencions de persones en risc social. 2009 serà un any complicat, que serà un any difícil, que serà un any en el que doncs, encara hi haurà una situació d'increment de l'atur i que per tant doncs, el conjunt de necessitats socials a la ciutat creixeran en relació al que ha estat la dinàmica dels últims anys. Per això han augmentat també els centres d'atenció com aquest, on 35 persones treballen en la detecció i diagnòstic de persones que dormen al carrer. Calculen que una de cada 6 arriba a recuperar l'autonomia personal. També són cada cop més freqüents situacions com aquesta, d'algú que remenen els contenidors per fer-se dels productes que els altres han llançat. De fet, l'any passat es van servir un 30% més d'àpats als menjadors socials de Barcelona. Això passa a Barcelona, però passa a molts llocs de Catalunya, passa a molts indrets de Catalunya. Clar, parlem de xifres macroeconòmiques, es queixen els empresaris del metall, vostè, senyor Vendrell, ha donat la seva versió, i vostè, senyor Turull, també sobre els empresaris, que per cert m'ha semblat una conclusió, una visió que tenen, que no havia escoltat fins ara tan vivament i tan obertament com l'han fet vostès sobre la visió que tenen dels empresaris, tant per lo bo com per lo dolent. Què n'opinen d'això, d'aquest índex de pobresa que està augmentant en aquests moments? A veure, senyor Turull. Aquesta, sempre ho hem dit, des de Convergència i Unió, aquesta és una greu crisi econòmica amb greus conseqüències socials. I, per tant, aquesta és una dada que nosaltres l'altre dia vam dir, quan va comparèixer el conseller Castells, vam dir, escolti, vostè no ni n'ha parlat que al setembre hi haurà 200.000 famílies de Catalunya que ingrés a la família zero. És a dir, de la mateixa manera abans que jo dic, no estem parlant de flexibilització del mercat laboral, però si parléssim de costos laborals per mantenir llocs de treball, per posar totes les condicions fàcils, hi ha un altre tema que hem de parlar. És a dir, si això no repunta, què farem al setembre, quan hi hagi tants milers i milers i milers de famílies? També hem de parlar
de com podem consolidar, com podem allargar, com podem perllongar el tema de, la protecció social de les persones. Evidentment, això que ha sortit a la tele és la cara més dura, és la cara que ha de preocupar més de tota crisi, econòmica. No? Per tant, nosaltres què diem? Home, ens hem de concentrar en dues coses. Primer, frenar el que és la desocupació, per tant, combat sense treva, com he dit abans, a favor dels ocupats perquè això pari, i evidentment actuar amb, amb les conseqüències socials d'això. Això requereix una cosa, que nosaltres ho hem demanat. És a dir, els números que es van fer pel pressupost d'aquest any, 37.000 milions d'euros de la Generalitat de Catalunya, que és del que depèn de nosaltres, s'han de refer. S'han de refer, perquè segurament hi haurà coses que són molt importants però s'han de deixar de fer, perquè hi ha dos fronts que hem d'actuar. Com parar l'hemorràgia de la desocupació i com garantir i com fer front a que al setembre, quan ens trobem això, no passem de la crisi social a la fractura social. Perquè si això segueix així i si tenim una actitud contemplativa o ho tornem a improvisar, aquí hi ha el risc de fractura social, que això cap país ho pot permetre. I des del punt de vista personal, evidentment, que cap persona, jo crec que tot govern, tota institució, i aquí ens hi hem de posar tots, hem de garantir que no s'arribi en aquest, d'això. Per tant, aquest és un element. Hem d'actuar en dues línies. Crisi econòmica, com reactivem l'economia, però com fem front a les, conseqüències socials d'aquesta, crisi. Jo, Vendrell, ho veu tan negre, el panorama? Sí, el, el panorama és negre. Però, jo crec que, com a govern, hem de fer un esforç i tenir visió a curt, a mig i a llarg. Jo l'altre dia deia en el Parlament, en un debat al Parlament, en una interpel·lació al conseller Huguet, li deia, conseller, d'aquesta crisi ens en sortirem. Segur que ens en sortirem. El que ningú sap és com i quan. Jo crec que, evidentment, quan tothom vol que sigui, quan abans, i com, doncs tothom vol que sigui el millor possible. Aquesta crisi, com he intentat refer abans la reflexió, és una crisi financera. Estan passant coses que el ciutadà que avui ens està escoltant, no entén. Jo tampoc no entenc. A mi em costa molt d'entendre. Com pot ser que una empresa que fins fa mig any estava produint exactament el mateix que dos anys abans, estava amb el mateix índex de productivitat, amb la mateixa qualitat de producció i amb el mateix nivell de vendes, resulta que de cop el valor d'aquella empresa a la borsa es dividia per dos, per tres o per quatre. Cada cop aquella empresa que fins aquell moment les entitats li havien donat crèdit, deixaven de donar-li crèdit. Empreses que portaven anys treballant amb entitat financera, de cop l'entitat financera deia, no, escolti, a vostè se li ha acabat. Això la gent no ho entén. Això és una crisi que no és perquè en el nostre país els empresaris no hagin fet majoritàriament bé les coses, no hagin fet majoritàriament bé els deures. I per tant, és una crisi que ha vingut provocada per una situació d'especulació, que és el que intentava explicar al principi. Aleshores, davant d'això, el senyor Turull deia, hem de replantejar-nos aquest pressupost de 37.000 milions d'euros. Jo estic disposat a parlar-ne. Però només una qüestió. També hem de replantejar-nos com hem d'ingressar. I en això, on anem junts, govern i oposició, i diem que ja n'hi ha prou, que l'expoli fiscal que ha patit aquest país no pot durar ni un minut més, i per tant aguantem fins al final i aconseguim que els catalans puguin gestionar uns recursos raonables, ja no dic tot allò que produïm, sinó raonables, o tenim un problema afegit a la resta del món, que és que, a més de la situació de crisi, és que, a més, continuem espoliant-nos. Vostè li agafa la paraula. Anem junts, diu el senyor Vendrell. Ha dit dues coses el senyor Vendrell. Ha dit dues. Anem junts i diem prou. El govern, de moment, el que senyor fa Turull és el silenci, i que allà atorgui, per tant, el govern català el que està fent és atorgar que el govern d'Espanya es vagi... Que el govern d'Espanya, com que el govern català va callant i s'imposa el silenci, etcètera, etcètera, doncs de moment el que qui calla atorgui, per tant, això que se'ns està, diguem-ne, i és un tema de dignitat nacional, doncs s'està callant i s'està deixant que se'ns toregi. No? Això és una cosa, però jo diria que la crisi... Anem junts o no? Nosaltres més proves de voler anar junts em sembla que ja no les podem donar. No patim una crisi, en patim tres alhora. Patim crisis de liquiditat, crisis de solvència i crisis de confiança. I és en els tres problemes que poden haver les tres solucions. I per tant s'ha de donar confiança, s'ha de generar solvència i s'ha de generar liquiditat. I moltes de les nostres propostes que nosaltres hem presentat, que en molts casos se n'han allò mig mofat, però que finalment s'han acabat abordant, van en aquesta línia. I jo crec que aquí sí que les institucions el que hem d'abordar és donar confiança, lideratge i confiança. I nosaltres, com sap el senyor Vendrell, som absolutament crítics amb el govern català, perquè no hi ha ni un projecte important
que el govern català estigui d'acord, és a dir, els tres partits estiguin d'acord, és a dir, no hi ha res que estigui d'acord, desorienten absolutament la gent. Un moment, de donar, no, deixi'm de parlar, deixi'm parlar. Quan hi ha deslocalització a Catalunya, no per anar a Indonèsia, sinó per anar a Fraga o a Saragossa, aquí tenim un problema, i no és de la crisi financera ni de la crisi mundial, és que aquí no devem fer les coses ben fetes. Quan nosaltres demanem mesures perquè hi hagi solvència, per batallar contra la morositat, perquè l'administració deixi de ser la primera morosa del país, perquè Hisenda, i no depèn del govern català, depèn del govern de l'Estat, però que empenyem allà, perquè si tu fas una factura amb IVA i aquell llibre no el cobris, no tinguis Hisenda allà a sobre, dient que si no pagues quan toca aquell IVA, que tu no has cobrat, posar tot de facilitats per aquesta situació, i, evidentment, la de liquidesa. Liquidesa a través de les entitats financeres. Si això no funciona a través de les entitats financeres, com sembla que està costant, hi ha dos organismes a Catalunya i a l'Estat que han d'agafar tot el relleu i predicar amb l'exemple, que són l'Institut Català de Finances i a l'Institut del Crèdit Oficial. Per tant, si les entitats de crèdit no fan el que han de fer, les institucions, amb les seves institucions de crèdit públic, han de dir, fins ara no finançàvem circulant, fem-ho. El ICO i el d'això. El que no pot ser és que aquí s'anunciïn mesures i algú es pensi que per anunciar mesures la realitat es transforma automàticament, però aquestes mesures no estan arribant. Senyor Pedrell, l'anem junts, m'ha agradat, i a més els hi vull mostrar ara, d'aquí un moment, un tema de finançament, perquè seria culpa meva no parlar-ne. Per tant, senyor Vendrell, sí, miri, l'anem junts. Jo, perquè... Justament perquè vull anar junts, no vull discutir el que ha dit vostè, de que vostès han donat proves suficients de que volen anar junts, perquè podria posar-li exemples de que no és així, però escolti'm, no vull mirar el passat. Jo me'l crec. Si vostès volen anar junts, comptin amb nosaltres, amb dos temes importants. Un, el del finançament, fins al final, i... No digui que el govern està callat. Hi ha declaracions d'ahir, del conseller de Finances, d'ahir mateix, del conseller d'Economia i Finances, dient-li amb el senyor Solbes, no vagi dient que l'acord està a prop, perquè no està a prop. Perquè no està a prop, perquè avui el govern espanyol no està oferint el que hauria d'oferir. I per tant, escolti'm, no... Però això no és l'Àlamo. Això ha d'haver una plantada definitiva. Deixi'm, i els deixo parlar sobre el finançament, que és molt important, però mirin abans què han dit els seus companys parlamentaris aquesta setmana sobre el finançament. Després hi afegiré, i ja ho deia el senyor Vendrell, el que ha dit també el senyor Castells. Ho vegin, ho mirin. No, és que si Zapatero i el seu govern no pot complir amb el seu compromís de tenir un nou finançament sobre la taula és perquè nosaltres no volem. I nosaltres no volem perquè la proposta que ens fa no és acceptable. El president Zapatero, que reivindica com una persona d'esquerres, el que fa és... Quan no hi ha acord de finançament, asfixiar qui millor pot donar respostes a la crisi. I això és inacceptable, des de la perspectiva catalanista i des de la perspectiva d'esquerres. És una presa de pèl que els dos governs avui encara no hagin arribat a un acord sobre el que diu la llei, sobre el que diu l'Estatut, sobre el que diu una llei orgànica votada a les Corts Generals i refrendada pel poble de Catalunya. El silenci de la complicitat amb el propi president Zapatero. El silenci de donar suport a tot el que està fent el govern Zapatero, incomplint aquells terminis que són claus per Catalunya, sense donar una resposta de quan tindrem realment un nou model de finançament. Bé, i afegeixo que aquesta setmana el conseller Francesc Baltasar, que actuava de portaveu del govern, va dir que volia que el govern treballés amb tranquil·litat per a veure si podia haver-hi un acord. No es va comprometre ni a donar cap data ni tampoc a donar cap xifra. El mateix arguments fa també, o ha donat en alguna ocasió, el president de la Generalitat. A veure, senyor Turull, senyor Pedrell, molt breument, perquè ens queda poc temps, però sí que és bo conèixer aquest... Jo he de dir que allò de qui calla otorga, i ahir mateix el president d'Esquerra Republicana, senyor Puigcercós, va dir que ja n'hi havia prou de tant silenci per part del govern català, no? És a dir, aquí primer deixem passar les eleccions generals, després deixem passar el 9 d'agost, després humillen el PSC, que és el mateix el PSC de Madrid que el d'aquí, per tant, aquí hi hauria gent que podia apretar una mica més, que votin a favor dels pressupostos de l'Estat. Després hi ha un escarni contra Catalunya fent passar allò de la bilateralitat, fent passar tots els presidents de comunitats autònomes. Ara diuen, ara no ens molestin que estem ocupats amb unes eleccions basques i gallecs, i anar callant, i anar deixant passar, etc. Clar, això és un escarni. Jo per això deia que abans aquí ens hi va una mica el que és una qüestió de dignitat nacional. No som només de Convergència i Unió que ho estem dient. Insisteixo, des d'Esquerra Republicana mateix, des del seu president, es va dir que ja n'hi ha prou de tant silenci. És a dir, aquí cada vegada la píldora. Aquí el que hi ha un error de judici, que és que es planteja que els 25 diputats del PSC de Madrid són diferents al PSC que té la presidència de la Generalitat. Sí, és el mateix.
Si és el mateix, si tots van d'acord. Ahir el conseller Castells deia el que volia, ningú del seu partit el segueix. Aquí el que es fa és callar, no molestar, no molestem el PSOE, que ara el tenim ocupat a les gallegues i a les basques, i a veure si podem fer front i podem treure el PNB del País Basc. I aquesta és la qüestió, i aquesta és la qüestió. Hi ha hagut un escarni a la negociació darrere de l'últim tram de l'Estatut, un escarni a lo que era l'esperit de l'Estatut. Hi ha hagut un escarni a Catalunya, i aquí ens hi va la dignitat, i per això nosaltres diem una plantada. Senyor Vendrell. Miri, jo em costa, però jo intento reprimir-me a entrar en aquest debat, perquè si no crec que no ajudem a anar plegats. Perquè jo podria recordar quin va ser el paper en la negociació sobre el tema del finançament per part de Convergència i Unió. Podria recordar quines van ser les declaracions durant la campanya per part de Convergència i Unió, garantint al poble de Catalunya que amb aquest estatut no hi hauria cap problema al finançament. Portem un any parlant del problema del finançament i no ens en sortim. Si aquest estatut havia de donar tantes garanties, on és aquest estatut? Per tant, escolti'm, jo de veritat és que no vull tirar enrere. Escolti'm, jo li dic, el govern de Catalunya no acceptarà un mal finançament. I allò que durant 23 anys va fer Convergència i Unió, acceptar mal finançament, nosaltres no ho farem, no ho farem. I parlo en nom del govern de Catalunya, escolti'm, i no acceptarà ni el senyor Montilla, ni el senyor Castells, ni ningú. Ningú acceptarà un mal finançament per Catalunya. Per tant, això no és senzill. El més senzill era quan t'oferien 200 milions d'euros i acceptaves. Ara ens n'ofereixen molts més dels que havien ofert durant molts anys i no ho acceptem, perquè considerem que és irrisori i que és insuficient. I per tant, no acceptarem. Aleshores, a partir d'aquí creiem que el que cal és treballar plegats. He dit al principi, aquesta crisi no la solucionem vostè i jo aquí. Aleshores, siguem honestos amb els ciutadans de Catalunya. A veure, hi ha una crisi global que tenim molt difícil passar una travessia immediata. Tenim els recursos que tenim. El primer que hem de fer és aconseguir més recursos per garantir que no hi hagi fractura social, com vostè deia. Primer, no podem permetre que hi hagi fractura social. Segon, hem d'evitar que tanquin el màxim d'empreses possibles. Només diem, la solució no és fer fora gent al carrer, és trobar mesures perquè aquestes empreses puguin continuar amb els mateixos treballadors. Senyor Vendrell. Per tant, el que cal és lluitar tothom, des del primer ciutadà fins al més gran empresari, passant per les diferents administracions, treballar, lluitar, plegats per sortir-nos-en junts. Vostè, deixi fer aquesta pregunta, estaria d'acord amb el referèndum pel tema del finançament o no? Tema del referèndum? Un referèndum a Catalunya per si cal plantar-se o no cal plantar-se davant d'un no acord o que no hi hagués acord. Nosaltres és una mesura que en més d'una ocasió hem plantejat com una de les possibilitats a tirar endavant. En qualsevol cas, el que crec que oposició i govern hem de deixar clar a l'Estat espanyol, i l'Estat espanyol, vostè diu, hem de fer una plantada ara... No, miri, és que fixi's que sempre, quan hi ha hagut negociacions, ha acabat acceptant Catalunya i els altres al darrere. Tenim una gran força no acceptant, perquè fixi's que mentrestant cap de les altres comunitats accepta, i per tant estem posant una gran pressió a l'Estat. I per tant jo crec que ens en podem sortir amb aquesta actitud valenta. Vostè, senyor Turull, estaria d'acord amb plantar-se, amb referèndums, etcètera? No, el senyor Vendrell ha dit dades que no les hi podem acceptar. Per què? Perquè els números són faves comptades. A veure, nosaltres, l'últim sistema de finançament que es va negociar, amb majoria absoluta del Partit Popular, no amb el govern amic, que ja és el mateix partit del govern de Catalunya que el govern de l'Estat. A l'últim sistema de finançament, en 5 anys s'han doblat els recursos de la Generalitat. No 200 milions més, no. De 16.000 a 37.000. Estem ara... I el 80 anàvem amb paper carbó, Zero plataformes de plataformes empresarials a l'exterior. Zero iPods. 19. El 2003 zero iPods. No, el 2003 zero iPods. Perdoni. I el 87 paper carbó. Els centres tecnològics existien al món l'any 2003 i vostès no en feien. Vostès no feien centres tecnològics quan existien. No podia haver-hi iPods quan no existien, però sí que existien... Com pot dir que no fèiem centres tecnològics? M'agrada acabar el programa d'aquesta manera, perquè és una manera... A mi no m'agrada gaire acabar així, però d'atenció. Vostè creu que s'ha de fer un ple monogràfic, sí o no només, un ple monogràfic sobre
economia en aquests moments al Parlament de Catalunya, sí o no? Jo crec que sí. Vostè creu que sí? Vostè, senyor Vendrell? Jo crec que es pot fer un ple monogràfic quan decideixi el govern, que és el moment per plantejar-lo. Molt bé, els agraeixo de veritat que siguin aquí, que hagin vingut fins aquí amb aquest tema important, evidentment, de l'economia. A mitjanit començaran dues campanyes electorals, per primera vegada, dues de les anomenades autonomies històriques votaran el mateix dia. El Lendakari les ha fet coincidir amb les gallegues en avançar-les prop de 2 mesos. Nosaltres tornem a ser aquí la pròxima setmana, demà divendres. Podeu també veure aquest programa i ho podeu veure a través de les webs de radiotelevisióespanyola.es i també a través del canal Parlament. Gràcies i molt bona nit. Adéu-siau. Thank you.